Hola, sóc la Carla i avui entrevisto la Martina Sada, que és estudiant del grau de veterinària. Hola, Martina. Hola. Vale, a veure, hi ha alguna forma d'accedir al grau de veterinària sense la nota de tall? Sí, a veure, canviar-se d'universitat és molt difícil perquè hi ha molt poques places. Llavors, jo el que recomanaria, si el que es vol és fer veterinària sí o sí, és fer un grau superior, que crec que són 2 anys, i la nota mitja d'aquest grau superior passa a ser la nota de la fase general de les PAU, per simplificar-ho. Llavors, fas els exàmens de la fase específica i és molt més fàcil arribar a la nota per entrar al grau. Vale, perfecte. I què s'estudia a Ciència i Tecnologia dels Aliments i quines diferències hi ha amb el grau de veterinària? Doncs a Ciència i Tecnologia dels Aliments, bàsicament el que s'estudia és tots els processos que pateix l'aliment, des que és matèria primera fins que està a la taula, incloent tota la legislació i totes les innovacions dels processos que puguin haver-hi pel mig. I a veterinària també es toca el que és alimentació humana, però ho fem més pel que fa a control higiènic o control microbiològic dels aliments i possibles alteracions que puguin patir els aliments. Llavors, jo, si el que agrada a algú és tot el que és l'alimentació en aquest sentit, jo sempre recomano CTA molt abans que veterinària, perquè veterinària realment ho toquem molt poc. Vale, perfecte, Martina. Doncs això és tot. Moltes gràcies. A tu. Adéu.